Doncs el balanç, de nou, torna a ser positiu. És positiu per moltes raons i sobretot perquè aquest any teníem un objectiu molt clar i era consolidar aquest nou format que ja fa 3 anys que fem, que és cinema entre setmana, i per tant tenir un festival pràcticament de 7 dies. I l'esforç a nivell organitzatiu que això suposava era un repte. El fet de tenir, doncs, a veure les expectatives de públic, doncs, era un altre repte, i en certa manera tot s'ha anat acomplint segons el que nosaltres havíem previst, de manera que estem contents perquè segons el plànol, diguéssim, doncs, tot ha anat sortint com havia de sortir. La prova és que aquest any hem passat a tenir 2 pel·lícules cada dia, dimarts i dijous, aquí hem passat a tenir 3, diguéssim. Per tant, d'alguna manera vol dir que la rebuda de pel·lícules està sent important, per tant tenim material per poder passar durant la setmana, tenim material de qualitat per poder passar i el públic està responent, a més dels acreditats, diguéssim. O sigui, aquest dia, el dimarts, el dia que vam començar, es va augmentar pràcticament en un 30% el volum d'entrades, el volum d'espectadors respecte a l'any passat. Bé, que començàvem des de molt avall, diguéssim, eh? En el sentit que els 2 primers anys ha costat arrencar i encara falta molt de terreny per córrer, però hi ha hagut un pas endavant i per nosaltres això és molt important. Aquests actes petits paral·lels són molt importants, són el que ens dona un tret diferencial com a festival. Segurament el tret diferencial més important són precisament les 12 hores. Si ens comparem amb qualsevol altre festival d'una setmana, d'aquest tipus de format, tenir una marató de 12 hores ja és per si sol un tret diferencial. Però que a més tinguis un concurs de microrelats que et funciona molt bé, a més tinguis unes sessions d'instituts que cada vegada tens més alumnes, que a més tinguis un networking que cada vegada té més concurrència per part d'empreses, tots aquests petits actes, doncs, són els que realment t'ajuden primer a una setmana ben plena d'activitats, però sobretot a donar un tret diferencial com a festival. És els signes dels temps. Cada cop hi ha més possibilitats de poder, a través de la xarxa, arribar a més gent. I en aquest sentit, doncs, el nostre concurs, que ja fa uns anys que dura, doncs aquest any es va fer un esforç, sobretot per part de la biblioteca, que és amb qui ho organitzem, d'augmentar la difusió, anar a molts més llocs, a molts més blogs, a moltes més, diguéssim, sites d'aquestes de web en què hi hagués gent que estigués interessada, i el resultat és aquest, triplicar pràcticament o quadriplicar el que fins ara era la tònica habitual de treball rebuts. És que jo el que em sorprèn és que no es faci en altres festivals. Precisament ahir parlàvem amb gent que ha estat en molts altres festivals, perquè hem tingut la sort aquest any de tenir, tant pel que fa a jurat com a convidats a nivell internacional, i t'ho deien, dius, hosti, és que és molt estrany que no es faci això en altres festivals. I a nosaltres ens sembla una cosa de pura lògica, perquè al cap i a la fi un dels objectius que tenim clars com a festival és la creació de nou talent, de que nous directors tinguin la possibilitat, no només, ho hem dit sempre, de que siguin uns directors passius, és a dir, que vinguin aquí, els passin el seu curt i els votin i ja està, sinó que aquests curts tinguin algun recorregut més. Ja no només en el networking, en el qual ells, com a directors, poden parlar directament amb la gent, amb la indústria, sinó a través del fet que els guanyadors poden estar editats amb Cameo, que és una distribuïdora que tenim un acord, per tant surten editats amb un DVD. Nosaltres, amb el tema de l'IVA i a més sent una entitat sense afany de lucre, acabes tenint una despesa molt més important que la que tenies fa 2 anys, perquè és una part important del pressupost. Però el mal tempo una cara, ho tenim molt clar, ho dèiem a la roda de premsa del primer dia, i nosaltres lluitem per augmentar cada cop més els recursos propis. No volem estar pendents de si, ai, mira quina putada ens han fet per aquí, ai, mira, no ens han donat aquesta subvenció. És cert, això és una putada, i si te'n vas a qualsevol altre país europeu, te n'adones que realment estem molt més en compte de la cultura en aquest sentit. Però bueno, no ens volem queixar. Nosaltres el que hem de decidir és, escolta'm, ho dèiem també a la roda de premsa de presentació, cada vegada que augmenti una subvenció per part de Generalitat, Diputació o Ajuntament, els calés aquests que vinguin de més a més, que serveixin per invertir en coses que ens donguin benefici propi. És a dir, inverteix-los en merchandising, que acabarà sent un retorn, inverteix-los en promoció d'entrades, que acabarà sent un retorn, i aquest és el nostre objectiu. Vull dir que ja hem fet una primera valoració amb ell, ja s'ha fet una primera valoració, la veritat és que estem molt contents perquè ha demostrat que ha vingut a fer molta feina, ha fet una avaluació del festival de pe a pa, ha posat damunt de la taula tots els punts forts que tenim i tots els punts febles que cal millorar, i l'únic que sabem és que fins al febrer-març de l'any que ve no hi haurà una decisió en ferm de tot això. Però la percepció d'ell ha estat molt positiva, veu que som un festival que ens ho creiem, un festival que hi ha molta passió, un festival que penquem molt i ha destacat molt l'organització, que això ens fa molta il·lusió a nosaltres, perquè nosaltres, si no fos perquè ens organitzem
tot el bé que podem, això seria impossible de tirar endavant. Sobretot són temes com, per exemple, amb tot el tema de la subtitulació en anglès. És una cosa que, si nosaltres tenim vocació de ser un festival internacional, seria interessant que les pel·lícules que passem puguin estar, a part de subtitulades en català o en castellà, també subtitulades en anglès. A nivell de premsa, per exemple, ens ha gratament sorprès, doncs, a la sala de premsa, de tot el que hem fet, però creu que hem de fer un pas una mica més enllà. És gairebé la semiprofessionalització d'aquest departament, perquè al mateix temps ens ho deien en positiu, perquè no ho resti a vosaltres hores per poder fer altres temes, no? I bueno, hi ha altres punts molt detallets, no? Hi ha coses que ell ha anat dient, que ha vist que això podria ser així, podria ser aixà, però bueno, en general són coses que nosaltres ja veiem. Quan nosaltres acabem una valoració, quan fem un festival i preparem i pensem el següent i fem una valoració, ja hi ha una sèrie de punts. I ha sigut curiós que molts de les coses que segurament l'espectador no veu tant, però a nivell intern sí que ho veus, i ell per tant ho pot viure internament i per això se'n pot opinar, doncs totes les coses que aquesta setmana ja hem anat comentant entre nosaltres, ha sigut curiós que ell ens digués pum, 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 dius, hòstia, m'agrada que tingués un micro, no? Que ens hagués escoltat de tot el que hem dit, sobretot per fer-ho anar-ho fent bé cada vegada més, augmentant cada cop més la qualitat de les projeccions, que això és molt important, els nous formats cada cop s'estan imposant més, hi ha un objectiu molt clar de cara a l'any que ve respecte a la capacitat que té la sala, diguéssim, a l'hora de projectar, i és que necessitem tenir ja una inversió per poder millorar, i en aquest sentit, doncs, aquestes millores que cada any puguem anar fent, doncs, també aniran paulatinament, aniran de la mà de l'augment de públic, augment de premsa, etc.